El Teatre Regina, en obres des de fa gairebé una dècada a l'edifici del Social, s'incorporarà a la programació cultural del circuit de teatres públics de Terrassa. A partir del mes que ve reiniciaran les obres que s'acabaran el mes de desembre. Els tradicionals pastorets serà l'espectacle que estrenarà el nou espai teatral, coincidint amb el centenari de la representació. Així ho contempla un conveni que l'entitat del carrer Fontvella ha signat amb l'Ajuntament, per al qual el consistori aportarà en dues entregues mig milió d'euros. A canvi, l'Ajuntament, durant els pròxims 30 anys, utilitzarà el 50% de l'espai que inclourà en la programació cultural de la ciutat. Recuperem una sala important en el centre de la ciutat. Estem parlant, evidentment, d'una inversió econòmica important, però que sobretot és una inversió cultural, social, una inversió per recuperar patrimoni que creiem que després de molts anys la ciutat necessitava. La ciutat estava en deute amb el Teatre Regina, amb el Social, i per tant doncs, complim d'alguna manera una demanda històrica per recuperar aquest patrimoni tan valuós per Terrassa. La nostra intenció és intentar construir un teatre obert a la ciutat, un teatre que el puguem gaudir nosaltres, que l'entitat, com a teatre propi, i però que també obert a la ciutat. La il·lusió nostra i la fita, i per això hem intentat apretar amb el tema aquest, és intentar fer els pastorets del centenari aquí en el nostre teatre. El pressupost global del Teatre Regina és d'1,6 milions d'euros, 750.000 dels quals ja s'han executat. Amb l'aportació pública provinent dels romanents del superàvit municipal, encara quedarà una inversió de 350.000 euros que l'entitat pensa cobrir amb el funcionament de la sala d'unes 340 localitats. D'altra banda, el Social mantindrà la campanya de posar el nom a una butaca a partir dels 200 euros. L'activitat teatral del Social es va veure estroncada amb el tancament del Socialet, que deixava l'entitat sense espai d'assaig i d'estrenes. El projecte de recuperació d'un teatre passava l'any 2012 per l'acondicionament definitiu de la sala d'actes del primer pis, que també havia estat cinema, bingo i espai d'atraccions.